Moltes gràcies, Duna Fontanet, per acompanyar-nos i per encetar aquesta gala d'una manera molt especial. També ens acompanyarà durant tot l'acte i qui també ens acompanyarà serà la pubilla major Raquel Garcia i la pubilleta major Maria Busquets, que ens ajudaran a la cuina dels premis. Dit això, només fa falta dir-vos benvinguts i benvingudes a la primera edició dels Premis Esportius de Roquetes i enhorabona a tots els esportistes i entitats que ara mateix protagonitzeu una fotografia perfecta del que és l'esport a Roquetes. Els Premis Esportius de Roquetes han arribat a final d'any, però per quedar-se. Un reconeixement ampli de l'esforç, la constància i, sobretot, el recorregut de tots vosaltres i també de les famílies que acompanyen i, al final, són un dels principals puntals de que l'engranatge esportiu funcione. L'esport és com l'amor, passes per etapes molt semblants. Primer et crida atenció i t'apropes per conèixer-lo. Et pot agradar i apassionar-te fins al punt de dedicar-li la major part de la vostra vida o deixar-ho anar i abandonar-ho en seguida. Sempre es pot dir que s'ha intentat. Si continues amb l'aventura, al llarg del camí passes per moltes facetes. T'esforces, caus i t'aixeques sense parar. Potser t'endús algun que altre cop o et surten ferides de guerra. Et motives moltíssim. A vegades ho vols abandonar-ho tot perquè no surten les coses com has planejat. També et donen alegries. Formes la teva pròpia família, amb la diferència que no comparteixes sang. I com ja hem dit, també l'esport és amor i no és odi, i sobretot respecte. L'esport de Roquetes és un clar exemple de tot això. Els Premis Esportius de Roquetes volen fer un reconeixement a tots els valors que aconseguiu ensenyar a les entitats als vostres esportistes, uns valors que un cop s'inculquen ja no s'abandonen mai. Deixem petjada. Per explicar l'arribada d'aquesta primera edició, demanem que pugi a l'escenari el regidor d'Esports, Ivan Garcia. Alcalde, regidors, presidents i membres de Junta d'Entitats Esportives, premiats, esportistes, roqueteres i roqueteros, benvinguts a la primera edició dels Premis Esportius de Roquetes. L'esport, en qualsevol de les seves vessants o modalitats, desenvolupa i fomenta uns valors, com és l'esforç, la recerca de la millora constant, la paciència, el sacrifici, la constància, el respecte, l'amistat i el treball en equip, entre molts d'altres. Els mateixos valors que vosaltres traspasseu a la nostra ciutat i que ens representen arreu del territori. És per tot això que des del nou equip de govern i l'àrea d'esports hem volgut apostar i organitzar una jornada com la d'avui. Una jornada que no pretén altra cosa que agrair-vos la vostra esportivitat i poder-vos fer un petit però sincer reconeixement d'allò que durant tot l'any realitzeu en tantíssima passió. Un reconeixement a entitats i esportistes locals que durant el 2019 heu desenvolupat la pràctica de l'esport, ja sigui de forma individual o en equip, formant part d'una entitat esportiva de Roquetes. I en referir-me a les entitats, sí que voldria destacar i fer un extensiu agraïment a totes aquelles persones que dia rere dia recolzen, col·laboren i treballen per tirar endavant tot l'engranatge organitzatiu que hi ha darrere d'un club o d'una entitat. Per a elles sí que demano el primer dels aplaudiments. Els premis han estat repartits per entitats, atorgant un nombre de premis a cada entitat en funció de diversos paràmetres. I cadascuna d'aquesta entitat ha escollit els seus esportistes o equips a premiar en aquesta edició. A banda d'aquests premis, l'Ajuntament va proposar 3 candidats al Premi al millor esportista de Roquetes del 2019. Els candidats han estat l'equip sènior femení del Club de Futbol Sala de Roquetes per la seva victòria a la Copa Tarragona, l'atleta del Trail Roquetes Albert Giner per la seva segona posició per equips a la Marató de Sables, una prova duríssima al desert del Sàhara, i l'equip sènior masculí del Club Voleibol Roquetes pel seu ascens a la Primera Nacional, una categoria que mai havia assolit l'entitat. Després de la votació celebrada al Saló de Plens el passat dijous 19 de desembre,
amb dret a vot d'un representant de cada partit polític i un representant de cada entitat esportiva de Roquetes, el resultat de les votacions van donar com a guanyador absolut de la primera edició dels Premis Esportius el sènior masculí del Club de Vòlei Roquetes. Amb 9 vots. Els altres dos candidats van empatar 3 vots i se'ls adjudica una menció especial en aquesta edició del 2019. Un aplaudiment també. També voldria destacar una altra menció que es dona a l'entitat de caça La Perdiz Roquetense pels seus 75 anys d'història, un aniversari d'aquells que omplen de prestigi la salut de les entitats de Roquetes. Un aplaudiment també per l'aniversari. En definitiva, una gala per homenatjar de forma humil a la gent de la nostra ciutat que dedica temps de la seva vida a la pràctica de l'esport a Roquetes. Sí que no voldria acabar sense agrair a tothom que ha fet possible aquest acte, posant tota la il·lusió del món per a que avui puguem gaudir de la primera edició dels Premis Esportius de Roquetes. Personal de l'Ajuntament, empreses col·laboradores i tothom que ha posat el seu granet de sorra. Moltes gràcies a tots. Res més. Espero que gaudiu de l'acte. Felicitar a tots els esportistes roquetencs i en especial a tots els premiats el dia d'avui. Visca l'esport de Roquetes i que tingueu un molt bon 2020 a tothom. Regidor, no se'n vagi, que ara mateix comencem amb aquests premis i arrenquem amb energia. I ho fem amb Ebre Agility, on l'esport que difonen és la modalitat competitiva on un guia dirigeix un gos sobre una sèrie d'obstacles. El CUP ha premiat el binomi format per Sergi Canalda i Jana. Entrega el premi el regidor Ivan Garcia. Sergi Canalda i Jana van començar a competir la temporada 2018-2019 a la Lliga Catalana i a final de la temporada van assolir l'ascens a segona divisió, categoria que competeixen actualment. Sergi també ha estat l'últim impulsor del club fundat a Tortosa el 2013 i li ha donat l'empenta definitiva portant aquesta modalitat competitiva a Roquetes, aconseguint més socis del que el club ha tingut mai i portant l'Agility a primera línia de l'esport ebrenc. El regidor ja ha entregat el premi i passem al segon premi perquè la penya barcelonista Moncaro ha volgut concedir a títol pòstum el fundador i primer president Joan Enric Codorniu Soler per ser un dels que van promoure el projecte de fundar la penya i per la seva tenacitat en fer tot el possible per a que aquest tingués continuïtat fins a dia d'avui. El premi l'entrega el regidor David Poy. I continuem ara amb una altra entitat perquè la Societat de Caçadors La Perdiz Roquetense atorguen el premi als membres de la Junta Directiva, que és una entitat amb 75 anys d'història. Enhorabona. L'entrega el premi l'alcalde Paco Gas. A veure si puja algun dels membres de la Junta Directiva o si no, doncs aguardarem el premi. Doncs sembla ser que no han pogut arribar. Moltes gràcies, Paco, igualment per pujar i els hi farem arribar el premi en un altre moment. Moltes gràcies, Paco.
Ara ja ens podem posar damunt la bici perquè donarem els reconeixements que ha escollit BTT Terres de l'Ebre. I el premi se l'emporta Ivan Rupérez, membre del club que ha disputat totes les proves de la Challenger BTT Terres de l'Ebre 2019 amb un resultat espectacular. Li entregarà el premi la regidora Tere Moreso. La Challenger és un campionat de curses de muntanya que es disputen al llarg de l'any i que se celebren a 6 poblacions del territori ebrenc, on a cada prova hi ha més de 200 corredors inscrits. Ivan ha estat el primer classificat en la categoria sènior masculí i el 15è a la classificació absoluta masculina. Tere, sí, perquè encara queda un altre premi perquè la BTT Terres de l'Ebre també ha volgut fer-li un reconeixement als membres de la Junta Directiva, un reconeixement a totes les persones que han format part durant els 25 anys que porta el club organitzant actes a Roquetes. I continuem perquè el següent premi és per a uns esportistes que pensen en blanc i negre. El club d'escacs PO8 atorga un reconeixement a Gerard Anyó i li entrega el regidor Josep Codorniu i Jordi Curto. Un fort aplaudiment. Gerard ha guanyat molts de títols aquest 2019, que no en són pocs, perquè a principis d'any va ser campió del Campionat Catalunya per edats, fase Terres de l'Ebre, sotscampió del Campionat Individual Sub-12 de Catalunya, sotscampió del certamen obert Terres de l'Ebre del Sud, 8è classificat, empatat amb el 5è del Campionat d'Espanya Sub-12 i l'últim ha estat campió del Memorial Artur Pomar Sub-12. Senyor regidor, espera perquè el club d'escacs també li ha volgut fer un reconeixement a Ramon Vicenç, on recolliran també el reconeixement els seus pares, que va obtenir el títol de mestre català d'escacs. Un fort aplaudiment. Doncs ara ja la vostra tasca ja ha acabat. I anem ara amb les pilotes. El Club Futbol Sala Roquetes ha atorgat reconeixements al sènior femení per assolir el títol de campiones de Copa Tarragona. Entregarà el reconeixement la regidora Núria Altadill i el regidor Cisco Oller. La Copa Tarragona va ser la recompensa d'aquest esforç i després de guanyar els penals a Montblanc en les semifinals es va imposar amb un contundent 0-4 al Vandellós. En les finals jugades en posta, aquest triomf va donar l'oportunitat a les dones del club a poder competir a Copa Catalunya contra equips de renom com són l'AE Les Corts de Divisió d'Honor, derrotant-lo als penals, i el CFC Cervera, equip que competeix a nivell nacional i que va caure a semifinals contra l'actual campió de Copa Catalunya, al que li van posar les coses molt difícils i que finalment van derrotar les roqueteres per un ajustat 1-2. Enhorabona, noies, per contribuir a la visibilitat de les dones dins l'esports, sobretot del futbol. Regidors, encara us queda una mica de feina perquè el Club Futbol Sala Roquetes també voldrà concedir un premi al cadet masculí per assolir l'ascens a primera. Després d'una lliga complicada l'any anterior, els cadets roquetencs començaven la campanya amb 5 victòries consecutives i no perdrien el primer partit fins a trobar-se amb el líder i posterior campió de la lliga, l'Aula Esport.
Després d'aquest bon començament arribaren 3 derrotes consecutives contra rivals directes, però després d'això tornarien a trobar una bona ratxa. En finalitzar la jornada 17 i la fase regular de la Lliga, el Roquetenc es trobaria amb la 6a posició, molt a prop dels 5 primers equips. Amb aquesta posició entrarien a jugar a la fase d'ascens a primera catalana. La fase d'ascens van ser partits de molt nivell, però finalment, amb un empat a última jornada, al camp de sempre difícil, el Reus, es va assolir l'ascens a primera catalana. Enhorabona, nois. Encara falta un tercer premi perquè el Club Futbol Sala Roquetes ha volgut també fer-li un reconeixement a Eduard Albiol Bernial per la seva trajectòria al club. Soci fundador de l'entitat, porta 15 anys interromputs formant part de la directiva del club, aportant la seva experiència, iniciativa i esforç per dur a terme les diverses activitats que ha emprès l'entitat en tots aquests anys. També com a jugador a l'equip sènior masculí durant 7 anys, fins que una lesió molt greu, s'oferta en un partit de Lliga a la pista del Masví Reus, el va apartar definitivament de les pistes de futbol sala com a jugador, tot i que va seguir vinculat a l'equip fins a finalitzar la temporada i finalment forma part també del cos tècnic tant en els equips base com el sènior femení des dels inicis del club. Moltes gràcies. Sí, ja finalitzem. Aquí donem punt i final al primer bloc dels premis d'esport aquí a Roquetes i Duna Fontanet ens tornarà a deleitar amb una cançó amb el seu teclat.
Retornem ara a la primera edició dels Premis Esportius de Roquetes. Trail Roquetes ha decidit reconèixer Albert Giner pels seus èxits durant l'any 2019. Li concedeix el premi el regidor Ivan Garcia, amb diversos podis i meritòries classificacions, amb especial menció a la seva 19a posició absoluta i segona per equips a la prestigiosa Marató de Sables amb més de 1.000 participants. El club vol reconèixer també el seu esperit solidari, recaptant fons per nobles causes en tots aquells reptes que participa. Així mateix, la promoció continua incansable i sentida que arreu fa del seu club Trail Roquetes i la seva ciutat Roquetes. I també es premia a Enric Cavaller Andreu per la seva espectacular progressió esportista durant aquest any i els èxits assolits com la primera posició a la cursa Riudecanyes, Trail Muntanyes Costa Daurades, Trail la Pobla de Montornès, Serra del Montsant, cursa solidària de la Torre de l'Espanyol, Trail les Ermites Ulldemolins i Tarragona, entre altres. A totes ha pujat al pòdium a la primera classificació i també se li fa un reconeixement a Enric Cavaller per la seva tasca d'ambaixador del Trail Roquetes i de la ciutat arreu on hi participa. Ja pot tornar a pujar a l'escenari Paco Gas. No, espereu, no, m'he equivocat un moment. No cal que es mogui de lloc perquè les nostres pubilles li faran arribar el premi que entregarà a continuació. Amb les espardenyes ben calçades i la motxilla ben carregada és el torn de donar el premi de la Joca Club Alpí. El reconeixement se l'emporta al muntanyenc il·lustrat Josep Olivas Rodríguez. La Joca es va fundar a Roquetes a mitjans del 80 per un grup de joves amics com Llorenç Obiol, Gabriel Gutiérrez Guti i Paco Gas, l'alcalde, i Rafael Curto, lo calafat, Joan Carles Clavet, entre altres. Molt aviat gent de Roquetes i del territori es van sumar com a nous socis a aquesta entitat, dels quals Josep Olivas al poc temps en serà el seu vicepresident durant anys. Tal i com el descriu la Joca, caminar amb Olivas és com ressuscitar aquells muntanyencs de finals del segle XIX que van descobrir i donar a conèixer les nostres muntanyes, no només pel simple fet d'anar a caminar per descobrir paisatge, sinó per donar a conèixer el país. Home de camp, en tots els aspectes. Josep és pagès, sobretot, però també etnolingüística, antropòleg, historiador local, escriptor de quadres de costums. L'entitat descriu que anar a caminar amb ell pel port en assabentes de tot un món, on fa cap al camí o drecera, si passaven animals, si per allí es feia transhumància, si anant per aquell indret faràs cap a un mas i qui vivia i d'on era. Si el marge de la vora del camí l'ha fet un dretà o un esquerrà, si per aquell indret hi ha un cocó o una codina, si un munt de pedres on la majoria de la gent no hi veu res més, t'indica que allí hi havia un fort de pega. Si el moixó canta, és una rufarda o un tor. Que per aquell camí anava el senyor Mingo de la Generosa de Pauls, pel coll de Gilaberta, cap a Prat de Comte, a Moldrebat, o en el sac de blat al coll. I si a Sant Miquel d'Espinalbà ara hi pastura Fermín. I tot això amb un vocabulari vastíssim i ric en expressions i paraules que un jove filòleg d'avui en dia es quedaria estorat de veure que encara queden persones, poques, amb aquesta riquesa lèxica. És a dir, un pagès que porta al damunt l'enciclopèdia del nostre entorn, tant de la plana com de la muntanya. Si aquells muntanyencs del segle XIX ens van descriure, sobretot el Pirineu i tota la seva cultura i antropologia, Josep Oliva ha ajudat a conèixer el port, la seva vida, els costums i la seva gent. Un hereu dels Anguera, dels germans Brull, de Coí i de Quildo Carreter, que van estimar i donar a conèixer el port. Des de la Joca Club Alpí et volen donar gràcies. La pubilleta major li donarà el premi a l'alcalde Paco Gas, que li farà entregui d'aquest reconeixement.
I ens tornem a posar en terreny de l'esport de pilota. I és que el Club Deportiu Roquetenc ha volgut concedir el premi a Marc Alegre Figueras i li entregarà a la regidora Núria Altadill. Marc Alegre va arribar al club la temporada 2002-2003 per jugar a la regional preferent. Després va marxar per jugar amb altres clubs punters de les Terres de l'Ebre, però ja se sap que tothom torna a casa per Nadal. I Marc es va reintroduir al club de la temporada 2006-2007, formant part de la mítica plantilla que aconseguiria el segon ascens a preferent de la història del club. Després d'això ja no es va moure del club. El Roquetenc explica que sempre ho ha dit de la seva gran qualitat i tècnica i el defineix com un dels millors jugadors que ha vestit la samarreta del Club Deportiu Roquetenc. Regidora, no se'n vagi perquè encara queda un altre premi més, perquè també se li vol concedir un reconeixement a Emma Martín Queral. Quan tenia 5 anys va entrar a formar part del club base del Roquetenc, on va estar diverses temporades i ja demostrava una gran qualitat fins que el club se li va quedar petit. Després va passar per l'Escola Delta, Tortosa, Ebre i Cambrils fins a arribar al Deportiva Alavés, que juga a segona divisió nacional. Amb 16 anys va formar part de la selecció espanyola sub-16 i va contribuir al triomf de la selecció estatal a la Copa Atlántico. A l'actualitat està recuperant-se d'una greu lesió de lligaments creuats del genoll, que li ha impedit disputar l'Eurocopa sub-10 amb la selecció espanyola. Per aquest currículum se li vol fer l'entrega d'aquest reconeixement. I finalment a Xavier Genaro, persona que porta 12 anys vinculat al Club Deportiu Roquetenc, on va ser secretari i després va entrar diverses temporades al Roquetenc B. En els darrers 4 anys ha alternat les funcions de director esportiu i delegat del primer equip. I quan acabi aquesta temporada deixarà el club. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies, Núria. I ara no deixem el futbol enrere perquè ha arribat el torn dels veterans Roquetenc Terres de l'Ebre. L'entitat ha concedit reconeixement a Pere Segarra i li donarà el premi el regidor Ximo Llopis, el veterà de l'any per la seva trajectòria des de l'inici de l'associació. L'entitat diu que és un exemple d'amistat i companyerisme amb tots els jugadors que han passat per l'entitat. Va començar com a sènior, o sigui molt jove, i es va haver de combinar amb l'altre sènior de l'equip per normativa de la Lliga de Veterans, que encara és vigent. I també se li vol fer l'entrega a Òscar José González per la dedicació excel·lent, pel seu compromís i la seva trajectòria dins de l'associació. Amb un caràcter cordial i sempre amb positivitat de fer les coses el millor possible, Òscar també va compaginar el futbol amb l'art de la pluma, i és que va compondre la lletra de l'himne dels veterans, una mescla d'emocions i empenta a jugar al rendiment, amb un roquetenc. I tot i que no s'entenen, és hora de donar pas al Motoclub Roquetes. Li donarà el Premi Alcalde Paco Gas. L'entitat ha considerat que es faci un reconeixement a tots els que en formen part per la seva tasca i organització a la pujada dels ports en motos clàssiques. Aquest any ha estat la 21a pujada i estan molt orgullosos, ja que després de 21 anys la gent espera el dia 15 d'agost per ficar la seva moto en un repte. Com explica l'entitat, al principi n'eren mitja dotzena i al dia d'avui es poden ser uns 70-80 vinguts d'arreu de Catalunya. Per això estan satisfets de la recuperació que encara genera la pujada als ports per a motos clàssiques del territori i la resta de Catalunya.
Paco, crec que no ha de marxar perquè acaben d'arribar ara sí la Societat de Caçadors, la Perdiz Roquetense, que s'han concedit el premi a la Junta Directiva per aquests 75 anys. Moltes gràcies. Vinga. Un fort aplaudiment. Alcalde, no cal que baixi perquè li queda més feina. Alcalde Paco, no cal que baixi que encara li queda més feina. Se li han acumulat els premis. També cridem a l'escenari al regidor Ivan Garcia. I arribem al final. I qui fa falta? Doncs sí, el Club Vòlei Roquetes. L'entitat ha volgut reconèixer en primer lloc a l'equip infantil femení per la temporada 2018-2019, que ha realitzat un campionat en constant progressió. Un equip de nova creació i que en la primera temporada completa com a equip federat disputa la fase final de la categoria bronze de segona divisió, obtenint un segon lloc. Reparteixen els premis, que és una R de Roquetes i ben escenigrafada, i també fica Ajuntament de Roquetes. Se'n reparteix una a cada jugadora. Sofía, Eva y... Chiques a la foto. Vale. A la foto, chiques. Va. Robert, no crec que hagués de baixar perquè també es vol reconèixer a Robert Caudet per la seva tasca d'entrenador de l'equip infantil femení. Entrenador del club, exjugador amb èxits importants, formant part de l'històric equip de l'entitat que ens va representar com a campió de Catalunya i en diversos campionats d'Espanya. En aquesta etapa com a entrenador cal reconèixer l'esforç i implicació per formar a la base de l'entitat. I finalment el premi a l'equip sènior masculí per l'èxit aconseguit en la fase final de la primera divisió catalana, on a contrapronòstic es fan amb el títol de campions, fet que els dona opció a disputar l'ascens de categoria primera nacional. En aquesta fase s'assoleix l'ascens de categoria i es converteix en l'equip masculí de les Terres de l'Ebre que està jugant a la categoria més alta. Alcalde, ara sí que pot baixar perquè crec que s'ha acabat l'entrega de premis. I ara, com que estem una mica massa plens de tants de premis i reconeixements, per agafar força pels aplaudiments i l'alegria, donem pas a la música de la mà de Duna Fontanet.
Tot i que el premi absolut i les 3 mencions no és cap secret, ens comportarem com a tal. Perquè, com ja hem dit, el regidor d'Esports el dijous 19 de desembre un representant de cada partit polític del consistori i de cada entitat van votar escollir com a esportista roquetenc de l'any 2019 i 3 mencions honorífiques que enguany han empatat a punts. La primera menció és per a l'ultrafondista Albert Giner pel seu bon resultat a la Marató de Sables. I li entrega també els premis del Premi Absolut i les 3 mencions l'actual equip de govern. La segona menció és per l'equip sènior femení del Club Futbol Sala Roquetes per la seva victòria en la Copa Tarragona. No te punxis aquí. Què ves? Estàs tot aquí? L'Ajuntament de Roquetes també ha volgut lliurar una tercera menció i l'ha fet a la Societat de Caçadors La Perdit Roquetense pel seu 75è aniversari. No se n'ha anat, encara està aquí. I el premi absolut se l'emporta l'equip sènior masculí del Club Vòlei Roquetes per aconseguir l'ascens a la categoria de Primera Nacional. Si algú de l'equip vol dedicar algunes paraules per a aquest premi. Bona nit a tothom i primer que tot donar les gràcies a ells per la fita tan important que van aconseguir aquesta temporada passada i també donar les gràcies a tota la gent que treballa al club i a tots els roqueteros i roqueteres que practiquen esport en aquesta ciutat. Gràcies i bona nit. Ja pot baixar tots menys l'alcalde. Paco, encara et queda fer una mica de feina perquè l'acte el clourà l'alcalde de Roquetes, Paco Gas. Molt bona tarda a tothom.
primer que res, agrair-vos la vostra presència. Moltes vegades s'organitzen actes, però si la gent no hi participa, difícilment se poden tirar endavant. Avui és un goig veure-us a totes i tots aquí acompanyant els millors esportistes de Roquetes, a la gent que es dedica a l'esport. També volíem fer aquests primers prèmits perquè d'alguna manera es pugui visualitzar aquelles persones que fan un esport, conèixer totes les disciplines esportives que també se duen a terme a la nostra ciutat, al nostre municipi, que moltes vegades segurament que algunes passen desapercebudes, segurament que molts que practiquem algun tipus d'esport coneixem molt bé aquell esport i en canvi no coneixem que a la nostra ciutat també es fan aquell esport o aquell altre o aquell altre. Per tant, un dels objectius d'aquests primers prèmits esportius de Roquetes era precisament aquest, que totes i tots poguéssim veure i valorar l'esforç que fan cada un i cada una de les persones que fan esforç, l'esforç que fan aquelles persones, aquelles activitats que es fan en equip, el que comporta no només els que competeixen, sinó també tots aquells que preparen, ajuden, dirigeixen, entrenen, que estan darrere. Per tant, també s'ha de valorar l'esforç de totes aquestes persones. Sobretot també des de l'Ajuntament de Roquetes valorem no només l'esforç físic i el que això serveix per a cadascú del que ho practica, sinó també el treball en equip que fan els equips i el treball en equip també que aquells que practiquen esports individuals també han de fer, perquè anar a córrer una marató com el company Albert sempre vol dir que hi ha gent al costat que també ha d'ajudar-lo d'una manera o d'una altra. Per tant, jo crec que l'important en aquest sentit i el que volem que es valore des de l'Ajuntament també és el treball en equip, la solidaritat i també, com no, valorem moltíssim el fet que aquella gent que se surt ja del seu àmbit d'actuació del propi espai físic del nostre terme municipal, la promoció que fa de la nostra ciutat, la promoció que fa de Roquetes, el valor afegit que dona a la ciutat de Roquetes que un esportista o una esportista competeixi a nivell internacional. I aquí, com podeu veure, aquí a Roquetes també en tenim. La transcendència, la projecció de la nostra població a fora a través de totes i tots vosaltres és molt important per a la nostra ciutat i també li dona nom. Per això, des de l'Ajuntament de Roquetes hem volgut organitzar aquests premis esportius que continuarem organitzant i, com molt bé ha dit el regidor a l'inici, volem agrair a totes les persones que estan detrás, que han treballat per a que aquests premis se puguen dur a terme. Evidentment, jo també particularment vull agrair-li al regidor d'Esports l'esforç que ha fet, la idea que va tindre i el tirar-ho endavant. Continuarem amb aquests premis, però sobretot valorant la importància de l'esport des del punt de vista individual, però també col·lectiu, i també la importància que té com a element de cohesió social que l'esport contribueix a la nostra ciutat. Res més. Moltes gràcies, ja dic, moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies per tot l'esforç que feu totes i tots i estic segur que l'any que ve podrem continuar premiant a moltes i molts esportistes de Roquetes. Gràcies i molt bon any 2020. Moltes gràcies, alcalde de Roquetes, Paco Gas. Nosaltres donem per finalitzada la primera gala d'esports a Roquetes. Moltes gràcies i enhorabona a totes les entitats i esportistes i sobretot també famílies que ajudeu a que aquest engranatge esportiu roquetenc sigui una realitat. Abans d'acabar escoltarem una cançó de la mà d'Una Fontanet, que moltes gràcies també per participar i moltes gràcies a la tasca que pareix que sigui poca, però té la seva importància, de la pubilla major i la pubilleta major. Un fort aplaudiment. I abans, per a finalitzar, mentre sona la música, tots els esportistes us haureu de ficar on està el logo de l'Ajuntament de Roquetes per fer una gran foto final i aquell que li ha entrat la gana també podrà picotejar una mica perquè aquí detrás hi ha un aperitiu. Moltes gràcies i bona nit.